Hi ha diferents tipus de runners, els runners que corren per plaer i els runners que corren per necessitat. Gent com jo, que sempre va tard i ha de córrer molt, saps? Yeah! Què passa? Com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem. Avui és dijous, els dijous vaig a treballar a Cala Jondal. Avui no tinc temps ni de planos de dron ni de res. Bueno, planos de dron no es poden a Cala Jondal perquè està prohibit, perquè està massa a prop de l'aeroport. Però no tinc temps de fer masses imatges boniques ni una introducció bonica. Que ens estampem, perquè vaig molt tard. A veure si ara tindré un accident aquí per fer un vlog. He de canviar de marxa. Fins ara. Doncs aquesta és Cala Jondal. Cada dia iniciem una aplicació, obrim servei. I aquí fem actualitzar estado de la playa. I cada dia posem, doncs és obertura de la platja, avui hem obert a les 11:00, tenim bandera verda, l'afluència és baixa, no tenim meduses, no tenim oleatge, no tenim oleatge, i la força del vent és avui quasi 0, de 2 a 5 quilòmetres. La sorra està neta i l'aigua també. Tac a tac. I així és com, si tu vols venir a la platja i vols saber quina bandera hi ha i si hi ha meduses i això, doncs ho pots mirar a través d'una pàgina web, perquè totes les dades de totes les platges s'actualitzen a l'instant. Ai, doncs apa, donem per acabat un altre dia de feina. Què ens espera ara? Doncs no ho sé, improvisar, la veritat. Sé que he d'anar cap a Ibiza City a fer una gestió i després, no ho sé, vol dir que ara ho anirem veient a mida que ja vagi avançant la tarda. Són les 7 de la tarda, tampoc és tant d'hora ni tan tard. Alguna cosa encara podem fer. Gràcies. Gestió feta. Anem a continuar. Ara toca una cerveseta. Obrirem el paquet un altre dia. Avui no. Avui no. Una mica de hype. Salut. Una i prou, Però per si un cas, mira, saps què farem? Que deixarem el vídeo aquí i ens veiem un altre dia en un proper vídeo. Moltes gràcies per haver-me vist. Fes-me like, subscriu-te, comparteix i totes aquestes coses. Adéu-siau.